Ei, molt bones a tots, benvinguts al canal i benvinguts a un nou vídeo, dels últims de l'any, no? 2025. Doncs què us volia dir? Que vull fer un canvi radical a la meva vida, ràpid, fort i senzill. El primer de tot, deixar de fumar fora, tot. Cago en Déu. I ho tinc de fer, perquè veig que tinc de fer-ho pels meus ous, que ho faré, perquè n'estic fart de gastar calés, que ja ho saben els meus pares, però que no vull problemes amb ningú, ni, hòstia, això, una època, encara, però més de... Jo ja porto 10 anys, 10 anys, quasi, no? Però, tio, ja vull fer el canvi, anar millor, apuntar-me al gimnàs, com estic prometent jo mateix, i deixar-te estar històries, tio. Vas al gimnàs a la tarda, oita, ara mateix som les 5 de la tarda o 6, i què estic fent? Estic aquí jugant amb el mòbil i bevent Aquarius, sense fer res, tio. Ni fumar ni merdes, perquè jo ja he fumat abans i passo de fumar ara, no? I estic aquí tranquil i, la feina bé, molt bé. Estem fent moltes coses, tio, és un no parar. I que tinc de fer un canvi ràpid, fet, i tomar pel cul tot, tio. I fora res, tio. I anar fent, no? Doncs res, és un vídeo curt, no em vull enrotllar massa, us vull desitjar molt bon any a tots i molta salut, molt cervell, perquè es té de pensar sempre abans d'actuar, i molts bons propòsits com jo he fet, que em vull apuntar al gimnàs, que vull estar bé amb mi mateix, tio, que ja estic bé, però més bé, i tranquil, i amb la família bé, perquè veig que moltes famílies, tio, no vull parlar més perquè la liaria, no? I res, salut, força, seny, i anar fent a poc i viure el dia a dia, tio. Llevar-te amb ganes i deixar-te estar d'allò, no, sempre actiu, sempre, bé, més, i ja està, sense problemes, tio. Res, gent, molta salut, ens veiem i ja fins l'any que ve no tornaré a fer vídeo, o sigui que em veureu que crearé un canvi, nano, que brutal, nano. Això i això, com fa. Ens veiem, molta salut i força, adeu-siau.